l'ordenació urbanística municipal requereix molts més consensos dels que vostès han aconseguit i fins i tot m'atreviria a dir que han buscat. Perquè certament que el consens no vol dir s'està d'acord amb el que jo dic, sinó que vol dir que hi ha un debat que a més enriqueix i és un debat en el qual tothom fa les seves renúncies i les seves aportacions. I aquests consensos són el que, insisteixo, nosaltres reclamem i per això hem presentat aquesta esmena a la totalitat, que no vol dir res més que retornin vostès en l'inici del debat. No ens demani que presentem una proposta alternativa, perquè la proposta alternativa la presentàvem, o la presentaríem, l'hauríem presentat en el moment del debat. Una proposta alternativa que no només té a veure amb la metodologia, sinó que també té a veure amb el model de ciutat. Però al final, el model de ciutat també està molt relacionat amb com es gestiona i com s'aprova el POUM. Si resulta que nosaltres creiem el model de ciutat inclusiva, entre altres coses, ha de tenir com a base que tothom pensi la ciutat, que tothom contribueixi en el planejament de la ciutat, o que el màxim nombre de persones i de col·lectius i d'entitats pensin en el model de ciutat. I precisament no és això el que vostès han dibuixat. Per tant, la ciutat inclusiva que vostès es posen a la boca, a l'hora de veritat no la porten als fets. Com tampoc insisteixo que no porten als fets el fet de que sigui una ciutat compacta o que sigui una ciutat en què la via pública o que sigui més habitable. Des del nostre punt de vista insistim en les discrepàncies absolutes en el model de ciutat, algunes de les quals ja hem evidenciat, però encara n'hi ha, si m'ho permet, un parell o tres que entenem que són molt importants. El primer és que vostès parlen d'una ciutat, o millor dit, dibuixen una ciutat que en realitat s'ha instal·lat en l'aparença, en el brindis al sol, perquè les Illes Verdes són un brindis al sol, ja que la major part d'elles només es faran, en el cas hipotètic, que es facin les rehabilitacions o enderrocs i noves edificacions. Per tant, si no hi ha rehabilitació, no hi ha Illa Verda. Com també entenem que és un brindis al sol dir que el ferrocarril dins de la trama urbana, amb abaixadors, doncs se li digui tramvia. No, no és tramvia, és ferrocarril a la via urbana, que a més tindrà baixadors si és que Adif i Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya fan la inversió, no és l'Ajuntament. Per tant, vostès han dibuixat una cosa hipotètica que saben que molt difícilment es durà a terme. Com també és un brindis al sol, doncs la ronda verda. Com també és un brindis al sol dir que se generaran 1.180 nous habitatges al centre històric. Perquè això sigui realitat, doncs evidentment que ha de ser la iniciativa privada que es posi les piles, perquè vostès com a equip de govern no pensen destinar, o pensen que no s'ha de destinar diner públic. I en qualsevol cas, quan parlem de les presses, que nosaltres també parlem de les presses, no ens referim que des de l'any 2012 estem discutint, ens referim que volen aprovar el POUM abans del canvi de mandat. És això que ens referim. I resulta que ens hem pres molt de temps en l'elaboració, en presentacions, en tot el que vulguem, i ara corre, perquè volem, com que no hem pogut fer el Parc dels Barrufets, volen vostès presentar alguna obra de govern. L'obra de govern és aquest POUM que des d'un punt de vista de consens i de preses en consideració de, per exemple, moltes de les propostes que de les entitats municipalistes, les entitats municipals descentralitzades, doncs no s'han presentat. Per tant, la nostra posició continua sent aquesta. Demanem que, sisplau, es quedi el document damunt de la taula. Gràcies.